Veiem imatges del dia d'avui cap al port de Maó, perquè avui, més enllà d'aquest sol que ha lluït, també ha fet vent. I es canta d'aquesta tramuntana, sobretot a partir de mitjan de matí i migdia, que ha deixat cops de vent, fins i tot propers als 80 km per hora. Això sí, ha estat una situació bastant exclusiva del cas de Menorca. Molt bon vespre, perquè en general avui ha tornat a ser un dia bastant tranquil, amb aquestes temperatures de vell nou al voltant dels 18-19 graus i amb moltes estones de sol. Demà, durant bona part de la jornada, continuarem veient el sol, tindrem un cel encara bastant destapat, però a partir del cap vespre ja començaran a aparèixer núvols més compactes, més espessos, cap al sector també del nord de les illes, preferentment a Menorca, amb aquesta possibilitat també d'arribada d'algunes precipitacions que pensam no serien gaire importants, però demà hora baixa, demà vespre, ja podrien tenir aquestes plogudes, i segurament demà també seria el darrer dia d'aquest ambient tan suau, perquè a partir de dijous i especialment a divendres les temperatures tenen tendència a anar bastant per avall. De moment repassam les imatges més destacades del dia d'avui, d'aquestes ennigulades que en alguns moments teníem especialment cap al llevant i cap al nord de les illes. Veiem també aquesta miqueta temporal marítim que teníem cap a la costa de Calarretjada, i dins d'aquesta variabilitat, allò que han tingut també durant molt de moments ha estat aquest cel destapat, i és que teníem aquest ambient variable, estones de núvols, com també veiem des de Cap de Pere, i estones de moltes més clarianes. Demà, com us comentava, no canviarà gaire la cosa durant bona part del dia, perquè sí que es veurà que al cap vespre els núvols han d'anar guanyant protagonisme. Veiem la posta de sol ben encesa del dia d'avui, acabant amb aquesta darrera imatge des de Cala Agulla. Bé, i avui al Meteosat continuarem sense veure grans ennigulades. Un dia més, per això té les hores comptades, ja vos ho dèiem d'entrada. Com de moment els núvols continuen circulant en fora de la nostra posició, però segurament aquests propers dies tindrem masses de núvols més properes a casa nostra. De moment viatjam en fora, viatjam cap als Estats Units, en concret anam cap a la ciutat de Denver, a l'estat de Colorado, per tant, ben al centre del país, ben a l'interior, perquè hem tingut una de les nevades més importants d'aquests darrers anys, una nevada tardana que ha arribat a acumular fins a prop de 90 centímetres, mos deien, en algunes bandes, per tant, bastanta d'acumulació, tot i que també hem de comentar que aquesta ciutat es troba a uns 1.600 metres d'altura. Tot i així, una senyora nevada. I veiem ara que és allò que ha de passar aquestes properes jornades, perquè de cada vegada se van acostant més aquests canvis que vos anàvem anunciant. Veiem demà aquest passadís de vent de tramuntana que es torna a configurar de manera més marcada a partir de demà hora baixa, ho notarem també en el cas del nord de les illes, i dijous es van situant aquests anticiclons i aquestes borrasques de tal manera que l'aire es bombeja des de l'interior i des del nord del continent europeu, i a poc aquesta massa d'aire més fred s'ha d'anar apropant cap a les nostres illes. En vista divendres i dissabte ja parlaríem d'una bona glopada d'aire fred, i això també s'ha de traduir en precipitacions i temperatures bastant més baixes d'aquelles que estem tenint aquests dies. Veiem la previsió en vista demà en el cas de Menorca, perquè demà és un d'aquells dies que podríem xapar la previsió perfectament en dues meitats. Un de matí de cel pràcticament destapat, això sí, al cap vespre han d'anar arribant ennigulades, que de cara al fosquet ens podrien deixar ja algunes precipitacions, tot i així pensàvem serien disperses, no parlaríem de grans plogudes. Vent que bufaria durant el dematí del nord-oest i que anirà girant de tramuntana, i també anirà guanyant intensitat durant el cap vespre. La mà, com us podeu imaginar, bastant moguda principalment cap al nord d'aquesta illa. A Mallorca, cel bastant destapat durant bona part del dia, això sobretot ho notarem durant el dematí fins mitjan cap vespre, després aniran arribant ennigulades cap al nord de l'illa, i a darreres hores no descartam de manera local que també s'arribi a produir qualque plogudeta, preferentment també cap al nord. Vent també de component oest, bufant moderat i anant girant cap al nord-oest durant el dia en temperatures que encara no varien gaire. Per tant, ambient suau, voltant dels 18-19 les màximes. I a Eivissa, a Formentera, aquí no hi ha franja d'horària, perquè tindrem sol durant tot el dia, tindrem un cel pràcticament destapat, cel blau, temperatures estables dins d'aquests valors suaus al voltant dels 18, això sí, vent moderat en general de component oest. I és que la situació marítima demà tornarà a venir mogudeta, principalment cap al nord de Menorca, nord de Mallorca un dia més, encara àrees de forta maror, per tant, la mà moguda amb aquest vent que, com us he comentat, torna a repuntar de manera més clara durant el cap vespre. Pel que fa a l'abans de previsió, dijous tindrem
un cel bastant variable. Segurament ja no tindrem un cel tan destapat en ningú moment del dia, en cap moment del dia. I en el cas d'Eivissa i Formentera és allà on veiem una miqueta més probable que s'arribin a produir algunes precipitacions. També ho hem d'anar seguint, però en general encara no pensam sigui un dia gaire inestable. Serà un dia de més núvols, però sense molta inestabilitat, tret de la possibilitat d'aquestes plogudes que poden tenir cap a Eivissa i a Formentera. Temperatures més baixes i vent encara de gregal del nord-est, que farà precisament que aquestes temperatures ja siguin més baixes que aquests darrers dies. I pel que fa a l'avanç de pressió, hem de comentar moltes coses. Aquests mapes pareixen bastant impactants, i és que si els models es van confirmant, efectivament esperam un canvi important de temps en vista divendres, i esperam que aquestes plogudes vagin guanyant protagonisme progressivament durant el dia. Segurament serà cap al nord de les illes on primer de tot ho notarem, i progressivament durant el dia han d'anar afectant la resta de les bandes de les illes. Aquestes plogudes també poden venir acompanyades de calabruix i puntualment de tempesta, preferentment a partir de divendres cap vespre. Tot això ho hem d'anar confirmant perquè encara hi ha certa incertesa en els models. Per tant, vos recomanem dia a dia anar-ho seguint. Però en principi divendres ja tindríem aquestes plogudes que localment poden ser intenses. I el cap de setmana continuaria aquesta inestabilitat, dissabte sobretot, perquè pareix que dissabte seria el dia més complicat a hores d'ara, amb aquest cel bastant ennigulat, poden tenir un cel tapat, amb precipitacions d'anar fent durant el dia, i simbolitzant una nova davallada de les temperatures, això vol dir que ja tindríem un ambient clarament d'hivern. Per tant, això obri la porta a tenir fins i tot una miqueta de neu a bandes altes de la Serra de Tramuntana. Hem d'anar concretant també aquesta cota de neu, però a dia d'avui pareix que es vol dir situar al voltant dels 800 metres. Vent també destacable, temporal en aquest sentit de tramuntana, i també possibilitat de calabruixades. I en vista diumenge ho hem d'anar confirmant, perquè som a dimarts, encara queden una sèrie de dies, però pareix que encara voldríem tenir aquest vent i aquesta inestabilitat. Per tant, ja ho veus, demà encara tenim un dia més o manco tranquil, amb arribada de núvols al cap vespre, però ja veus que a mesura que anem avançant dins aquesta setmana, el temps se'ns anirà complicant més, i el cap de setmana ara mateix pareix bastant complicat amb aquestes plogudes, que podrien ser intenses i podrien ser també generals arreu de les illes. Demà ho anem seguint. Que passeu una molt bona nit.